Rapsòdia de sangre és un film en blanc i negre de producció espanyola que compta amb una part rodada a l'estació de tren de Cardedeu. Sí, sí, ho heu sentit bé. Aquest municipi, a la dècada dels anys 50, va servir de paratge per rodar les darreres seqüències del thriller. La localització del poble apareix cap al final del film, concretament a l'hora i 34 minuts de llargmetratge. Però si no voleu visualitzar el final i que sigui un spoiler, veieu la pel·lícula des del principi. Moi, je connais pas l'Amazonie. Je connais pas non plus l'Afrique, ni l'Asie. Une vie simple, tranquille. Rosalie Bloom és una comèdia francesa que explica la història de Vincent Machot, un perruquer de 30 anys. Com a mascota té un gat i la seva mare és molt dominant. Vincent Machot es fa amb el seu cosí. Trop de cul! Je connaissais ma vie par cœur. Jusqu'à ce jour d'automne. 8,40 €, s'il vous plaît. On s'est pas déjà vu quelque part? Non, je crois pas. Un dia, en una botiga de menjar, coneix l'encarregada, Rosalie Bloom, una dona presentada com a misteriosa. Je me suis aperçu qu'il me suivait. Rosalie Bloom. Vincent té la sensació d'estar vivint un déjà vu, com si ja conegués Rosalie. Encuriosit per ella, la segueix i comença a viure una aventura. A vrai dire, ça m'intrigue plus que ça m'inquiète. Aquesta pel·lícula és una adaptació del còmic homònim de l'artista Camille Jordi. El film ha estat nominat a millor òpera prima als Premis César en 2016. I és que Rosalie Bloom és la primera obra cinematogràfica dirigida pel guionista Julien Rapeneau. La crítica ha estat del tot positiva. Carlos Marañón ha escrit a la revista Cinemania que aquest llargmetratge tracta la melancòlica cordialitat d'un còmic tranquil, adaptat amb el suspens de la quotidianitat. Sois pas jaloux, je m'amuse un peu. Ça me change.